xarxes, per repetir aquesta actuació. I per tant, vam repetir moltes torres i molts quadres de buit. I ja els he explicat a la colla, als xics, que el món dels castells s'acaba amb una torre de quadres de buit. Hi ha més castells. I què hem d'esperar per la festa major? Per la festa major, home, com a mínim repetir això, no? Com a mínim. A partir d'aquí serà passar les vacances, que segurament ens les mereixerem, perquè estem treballant molt de valent a l'assaig, per aquells que no em puc queixar de com està treballant la colla a l'assaig, està pencant molt, i per tant, no sé, ja ho he dit, hi ha més castells a part del 4 de l'any i de Torre de Set, i... Veig que no pots posar la pressió d'una mica més per la festa major. La pressió per una mica més sempre hi és, sempre hi és. Per tant, el que dependrà és què és aquesta miqueta més, si un castell o un altre. Per tant, la pressió ja és més igualada. Jo crec que fent que sobre aquesta major ja la fem. Ara, jo, si la colla vol més, si jo fem el primer, doncs no serà com a més. Moltes gràcies i res, jo només he fet el barret, que no em penc de la colla. Gracias.